pròxims minuts parlarem amb el professor Santiago Laparra i ens aproparà a la figura de Sant Francesc de Borja, figura fonamental del Renaixement. Santiago Laparra és gran coneixedor de la vida del quart duc de Gandia, un home fonamental en la configuració de la Companyia de Jesús. I ara sí, a la Fira del Llibre, a la 43 edició de la Fira del Llibre de València, s'han presentat les actes d'un congrés. Francesc de Borja, home del Renaixement, Sant Barroc, que és el que ha vingut a presentar-nos el professor Santiago Laparra. Santiago Laparra, benvingut. Moltes gràcies. Quines són les principals aportacions de Francesc de Borja a la societat i, sobretot, a lo que és el Renaixement? Bueno, Sant Francesc de Borja és un personatge tan complex, tan variopinto, en tantes facetes, que és difícil resumir-la en una, perquè és un personatge que, seguint la seva tradició biogràfica, es començà sent cortesà de Felip V, com a tal íntim amic de l'emperadriu i del mateix emperador. En segon lloc, duc de Gandia, en aquest lloc el primer senyor del regne. En tercer lloc, jesuïta, i finalment, en quart lloc, fins i tot sant. Aleshores, i a més, tot això és sent un Borja, que el cognom imprimís caràcter. Sempre se diu que és l'altra cara de la moneda. Per un costat Roderic de Borja i per l'altre Sant Francesc. Esa és la conclusió fàcil. I la conclusió més coneguda, però jo no estic d'acord en això. Jo no estic d'acord en que ell siga, com va dir un famós biògrafo seu, Sant Pauli, en què té un llibre que es diu Francisco de Borja, el expiador. No. Molt al contrari, Francesc de Borja institucionalitza en la seva família, en el seu palau, en la seva cort i en la seva societat, institucionalitza una actitud després respecte i reconeixement a la figura del seu besavi, el papa Alessandre VI. De manera que no és l'antítesi ni és l'expiador. Ara, tornant a la pregunta inicial, què aporta? Si em demanares una sola conclusió important, jo diria que Borja, ni més ni menys, afegeix a la Companyia de Jesús la vessant docent. Loyola, quan funda la companyia, no pensa en la vessant docent. Això la introduirà, sobretot, Borja, que és, no l'oblidem, el fundador del primer col·legi de la companyia en admetre alumnes no jesuïtes, o siga, veritablement el primer col·legi, perquè la resta eren seminaris, i sobretot, la primera universitat gestionada per la Companyia de Jesús, que seria la Universitat de Gandia, que funda ell. De modo que Borja, jo sempre he dit que quan es parla dels Borja, el cognom Borja, la paraula Borja, s'associa mecànicament a l'escàndol, la depravació, el crim, el sexe, quan això és la part menys original de la família Borja. Per a mi, el més important, i jo crec, des de la meva vessant, allò més peculiar dels Borja no és el pecat, el crim, el verí, sinó el fet d'ésser protagonistes de la història, del seu temps. Francesc de Borja és, sens dubte, un valencià que fou protagonista de la seva història. Jo crec, si tingueren que fer el rànquing dels valencians més universals i més influents, probablement Francesc de Borja estaria en els primers llocs. I a què se deu tota aquesta llegenda negra? Perquè sempre parlem dels Borja, però sempre anem a una vessant negra, i ara se reivindiquen, perquè, clar, no seria el mateix el Renaixement sense els Borja. Mire vostè. Ni tot les barbaritats associades als Borja són llegenda, perquè n'hi ha molt de veritat, ni tot allò associat als Borja és de color negre. Punt primer. Punt segon. El més original del pontificat d'Alessandre VI, que és el punt de sortida d'aquesta llegenda negra, no són els escàndols sexuals. El seu pecat més greu no fou el verí, l'assassinat, això. El pecat més greu dels Borja fou ésser estrangers al Vaticà. El posaré un exemple molt fàcil d'entendre. Mire vostè, en menys de 50 anys, de la segona meitat del segle XV, dos papes valencians, o siga, no italians, dos valencians, accedeixen
a la càtedra de Sant Pere. En menys de 50 anys. Primer Alfons de Borja i després Roderic de Borja. Mire vostè, des de que mor Roderic de Borja, en l'any 1503, durant els 500 mig mil·lenni següent, des de 1503 a 2003, hi hagué en la Iglesia Catòlica 2 papes no italians. Adrià VI, que era holandès, i Joan Pau II, que era polonès. Fins a aquest punt era difícil ésser papa sense ser italià. Aquest és el gran pecat dels Borja. Afegit això a 2 fets col·laterals. Primer, quan s'unifica l'estat italià, quan naix Itàlia, Itàlia naix, la unificació italiana, es fa contra l'estranger, contra l'austríac. L'estranger és el culpable de tots els mals italians. A on estan els estrangers del Vaticà? En València, en la família Borja. Primer aditament. I segon, el pontificat d'Alexandre VI té un afegit. Un mestre de ceremonis, Johannes Burckhardt, que escriu un dietari en el qual aquest buròcrata minuciós i poc escrupolós d'Alsàcia escrigué allò que va veure i el que no va veure, que és una de les bases de la llegenda negra. Per exemple, no n'hi ha llibre dels Borja que no parle del Ball de les Castanyes. El Ball de les Castanyes és una orgia, una suposada orgia en el Vaticà que mai no tingué lloc, perquè això està basat en un document fals, la Carta a Savelli, que s'inventa un personatge, no se sap qui, probablement un colonna, per a deixar malament al papa Alexandre VI davant Maximilià II. Són les intrigues del Renaixement, del que vostè és expert, que expliquen molt més enllà del verí, el sexe, la depravació, que és la part banal, insulsa, i difosa dels Borja. I ahí lluitem contra Hollywood. La intriga, obra d'art. Breument, tenim així aquests actes, Francesc de Borja, home del Renaixement. Què trobem dins? Quines són les comunicacions que trobem així? Què ha sigut el resultat d'aquest llibre? Pues aquest llibre pretén ser un punt i a part en aquesta visió escandalosa dels Borja per a reconduir el tema de l'escàndol cap a la ciència. Aleshores, jo destacaria, si em demana una sola cosa del llibre, el tractament de la personalitat de Francesc de Borja des d'un punt de vista global, és a dir, ell es tracten les seves diferents facetes que les esmentava al principi, com a cortesà, com a duc, com a jesuïta i fins i tot com a sant. N'hi ha tota una secció dedicada a la construcció del sant, perquè els sants es construeixen, més enllà dels seus miracles, de les seves devocions, dels seus mèrits, es construeixen, i n'hi ha tota una secció dedicada a la iconografia i a la construcció del sant i al tractament d'un personatge clau en el segle XVI, que mire vostè per a on naixqué a Gandia, no naixqué ni a Califòrnia, ni a Magúncia, ni a Anglaterra, sinó a Gandia, i que és un protagonista d'una època tan tremendament difícil que fins i tot l'Església Catòlica es va dividir aleshores en 2 parts, la catòlica i la protestant, i en primera fila estigué aquest gandiense nascut en l'any 1510. Santiago Laparra, moltes gràcies per aquesta lliçó d'història. Continuarem xerrant, continuarem parlant de Sant Francesc, no hem parlat de la Universitat de Gandia, no hem parlat de la influència que té la seva àvia en ell, no hem parlat de la importància que té Isabel de Portugal i el trobar i aquest cos descompost. És tot un món que ens duria molt junt. Sí, i gràcies per donar llum a Sant Francesc, perquè possiblement se conega molt a Gandia, però la resta dels valencians és un gran desconegut. Gràcies per fer aquesta difusió dels hòmens i del Renaixement valencià. Moltes gràcies. Gràcies.